la benvinguda a la 6a edició i acte de lliurament del Premi Maria Rius. Com saben, el Premi neix per homenatjar, a través de la figura de la Maria. Ens alegra infinitament, Maria, que estiguis presidint aquest acte aquí. Saps que tothom t'estima molt i que per això el Premi du el teu nom. Doncs volem homenatjar la tasca dels professionals de la il·lustració i entitats o persones que hagin fet difusió d'aquesta professió que reuneix valors excepcionals com la creació artística, l'acostament a la lectura per als més petits o la comunicació amb persones d'altres llengües. En aquest punt, quan s'acabi tot això, us explicaré una anècdota. En edicions anteriors han estat guardonats la Fina Rifà, l'Arnau Ballester, la Roser Capdevila i en Busti. I en la categoria d'honor, la pròpia Maria Rius, en Cesc, la Carme Peris, en Picanyol i Cavallfort. Cada any tinc l'oportunitat de reunir-me amb un jurat de persones expertes que representen diferents institucions que tenen relació amb la il·lustració des de diferents àmbits i amb el guardonat de l'edició anterior. Els asseguro que és un plaer assistir-hi per diversos motius. L'excel·lència professional de cadascun d'ells, la gran saviesa que tresoren el coneixement de llurs especialitats i la il·lusió i generositat amb què s'hi dediquen. A tots ells, com sempre, el nostre agraïment més efusiu. Permetin-me que de forma especial agraeixi a una persona que hi ha format part des de la primera edició i que enguany no ho ha pogut fer, l'Amàlia Ramoneda de Rosa Sensat. Amb la generositat i elegància que la caracteritza, la pròpia Amàlia ens va suggerir el seu relleu, l'Emma Bosch. Emma ha estat una digna successora de l'Amàlia. L'any passat els vaig parlar de la importància dels llibres com a vehicle de transmissió de comunicació i de tolerància i respecte per les diferències i expressava el desig que arribessin a les mans dels dirigents internacionals que poden intervenir per aturar la guerra d'Ucraïna. També els recordava que si els llibres no fossin una eina poderosa, no haurien estat sotmesos a censura. Malauradament ha passat un any i aquestes reflexions segueixen sent, com bé saben, vigents i actuals. A vegades els esforços que com a persones individuals o com a petites entitats, associacions o empreses podem fer ens semblen molt petits i pràcticament inútils. Crec que tots els esforços sumen, així que seguim posant-hi el nostre esforç, en les coses més menudes i properes, i com una pedra que llancem a l'aigua acabarà creant onades que s'expandiran. Escrivim, il·lustrem, traduïm, editem, distribuïm, venem, comprem i llegim llibres que ajudin a difondre ideals de respecte i convivència. Sembla poca cosa, oi? Però si aquest és el model en què eduquem les generacions més joves i el que mantenim amb el nostre exemple, segur que contribuirem a construir un futur millor. A les bases del Premi, la llibreria Laie es comprometia a cercar formes per a contribuir a la difusió de l'obra dels guardonats i de la seva trajectòria, i alhora servir d'altaveu a la professió. En aquest sentit, enguany comencem una nova iniciativa. Cada any organitzarem una masterclass que impartirà el guardonat de l'edició anterior i adreçada a estudiants d'il·lustració. Així doncs, el proper dia 17, en Busti oferirà aquesta masterclass per la que, em sembla, ja no queden places disponibles. També hem dedicat l'aparador al Premi exposant un llibre de cadascun dels guardonats, aparador que anirem repetint i actualitzant cada any. I l'altra iniciativa que hem posat en marxa aquest any és la creació d'una entrada a la Viquipèdia, que anirem actualitzant cada any amb la llista de guardonats. A poc i amb l'ajut de tothom, esperem anar desenvolupant noves iniciatives per a donar més visibilitat al Premi Maria Rius i als seus guardonats. Els recordo que el Premi Maria Rius rep un diploma, acte del jurat, que l'arreglarem, i una insígnia de solapa de plata esmaltada elaborada per Capdevila i que reprodueix justament l'ocellet de Guarassú que la senyora Maria Rius ens va cedir al centre de reproducció per aquest motiu. La categoria d'honor rep un diploma i acte del jurat. Reunits a la ciutat de Barcelona el dia 13 de juliol del 2023, el jurat de la 6a edició del Premi Maria Rius, format per l'Associació de Mestres Rosa Sensat, representada per la senyora Emma Bosch,
l'Associació Professional d'Il·lustradors de Catalunya, APIC, representada per la senyora Carme Marcos, Botó, grup de treball de biblioteques infantils i juvenils, representat per la senyora Mati Calvo, el Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, IDICAT, representat per la senyora Teresa Duran, el guanyador del Premi Maria Rius 2022, el senyor Gustau Ariel Rosenfeld Busti, i el senyor Enric Aymeric, en representació de la llibreria Laie com a secretari sense vot, han decidit atorgar Premi Maria Rius en la seva categoria d'honor a l'editorial Joventut, en reconeixement de la llarga i fructífera trajectòria editorial de publicacions infantils i juvenils en el nostre país, iniciada el 1923 per Josep Cendrera Fetxa i que el 5 d'octubre, tal dia com avui, del 2023, celebrarà els seus 100 anys, en reconeixement de la visió per construir un catàleg editorial de qualitat amb obres emblemàtiques de la literatura infantil i juvenil traduïdes al català des dels seus primers anys de vida. La línia editorial iniciada va comptar amb el rigor d'autors i il·lustradors rellevants de la literatura catalana com ara Carles Riba, Carles Soldevila, Maria Manent, Joan Junceda, Roland Alada o Mercè Llimona, entre d'altres. En reconeixement de la voluntat per donar-se a conèixer a les fires i mercats internacionals editorials de literatura infantil i juvenil més importants, i en especial dins l'àmbit llatinoamericà. Aquest ingent i fidel treball al llarg de la seva història dels darrers 100 anys ha permès també la publicació d'obres destacables en temps de la nostra dura postguerra i ja en època contemporània ha possibilitat la lectura de títols de referència en la història recent de la literatura infantil. En reconeixement del seu propòsit de constant divulgació del llibre infantil i juvenil com a eina de cultura, des del seu catàleg i la seva diversitat de formats, gèneres i autories, esdevenint un referent per a les diferents generacions de lectors i lectores. Molt feliços per aquest premi, el lliurament del qual coincideix amb el nostre centenari, i creiem que la història de joventut està molt lligada al desenvolupament del panorama d'il·lustradors al nostre país. Tot i que des d'un inici l'editorial es va especialitzar en la traducció d'obres de ressò internacional, en molts casos es va apostar per fer il·lustrar aquestes obres d'il·lustradors i il·lustradores d'aquí. Així, des dels anys 20 ja comptàvem en el nostre catàleg amb obres de Joan Junceda, de Lola Anglada o de Josep Narro. Encara que el meu besavi, Josep Cendrera, fundador de l'editorial, mostrés una atenció especial al disseny i a la il·lustració, creiem que qui devem una major sensibilitat artística en la nostra producció editorial és a la seva filla, a Conxita Cendrera. Gràcies a l'encert d'algunes propostes editorials, com el Club dels 5, Tintín o Pipi Calces Llargues, la Conxita va poder sumar esforços per promocionar un gènere que llavors no era tan conegut, com és l'àlbum il·lustrat. A partir dels anys 60-70 va apostar per publicar obres, sobretot d'il·lustradores catalanes, que a poc es van anar fent nom en el panorama editorial. Rita Culla, Eulàlia Sariola, Montse Ginesta i la pròpia Maria Rius, juntament amb la seva germana Roser, són alguns dels referents del nostre catàleg d'aquella època. És així com, quasi naturalment, la nostra editorial s'ha anat especialitzant en llibres infantils, i actualment el 90% de la nostra producció anual són àlbums il·lustrats. A més, des del 2010, la nostra editora infantil actual, l'Elodie Bourgeois, va voler impulsar una línia d'àlbums de producció pròpia, amb autors i il·lustradors aquí com Albert Asensio, la Mariona Cabassa, l'Eduard Altarriba i Maplau Cristiana Los Santos. Alguns dels seus llibres ja han estat traduïts a més de 15 idiomes. Per tant, quan dic que la història de la nostra editorial està molt lligada a la dels il·lustradors i il·lustradores del nostre país, és perquè considerem que la nostra permanència tot aquest temps, en gran part, es deu a la qualitat dels il·lustradors amb qui hem tingut i tenim l'honor de treballar. Els àlbums il·lustrats no només són una porta d'entrada a la lectura per als més petits, també són una primera aproximació al món de l'art i ajuden a cultivar el pensament, la sensibilitat i l'imaginari de les generacions que vindran. La tasca que realitzeu amb aquest premi, totes les llibreries, entitats, persones que hi col·laboreu, així com la que ha realitzat tota la vida la pròpia Maria Rius, és encomiable i necessària per visibilitzar el treball dels il·lustradors.
i ajuda sobremanera a que gèneres com l'àlbum il·lustrat a poc deixin de ser vistos com una literatura menor. Moltíssimes gràcies i per molts anys més al Premi Maria Rius. I ara procedirem a la lectura de l'acte del Premi Maria Rius. Llegeix l'acte la senyora Carme Marcos, representant de l'APIC. Han decidit atorgar el Premi Maria Rius al senyor Jordi Vila del Clos. Per la seva capacitat de submergir-nos a l'atmosfera de les seves aquarel·les, plenes de les sensacions que ens transmet el text i que, prenent inspiració de la seva infantesa, ens fa connectar amb la nostra. Per ser fidel al seu estil, que l'ha volgut aprofundir en el detall i el virtuosisme, amb un dibuix descriptiu, realista, molt documentat, per transmetre l'essència del relat al lector, i que va més enllà de contar històries, perquè també ha col·laborat amb arquitectes, dissenyadors gràfics, agències de publicitat i fins i tot pel teatre, amb la Fura dels Baus i comedians, i pel cinema amb el director Manuel Huerga i Mediapro. Com a resultat, la seva extensa obra s'ha vist reconeguda amb merescuts premis tant d'àmbit nacional com estatal, inclús internacional, com el Dome Fest de Chicago, el Lazarillo, el Crítica Serrador, el de conte infantil de l'Hospital de Sant Joan de Déu i el Premi Junceda. Aquest Premi Maria Rius 2023, però, és diferent de qualsevol altre que hagi rebut, perquè s'atorga no només des de l'admiració, sinó també amb el desig que el consideri molt proper. I amb aquest, en fi, així queda signat les actes. Ja el tens, Maria. Moltes gràcies, Maria. Gràcies al jurat del Premi Maria Rius 2023, que m'ha fet l'honor de pensar en mi per a rebre aquest premi. Em sento molt emocionat, evidentment, i molt agraït. Repeteixo, moltes gràcies. Deixeu-me també que feliciti a l'editorial Joventut per haver guanyat el Premi d'Honor en el seu centenari. I ara vull aprofitar per agrair també a la Maria Rius i a la seva generació la feina feta en la lluita pel reconeixement i dignificació de l'ofici d'il·lustrador, per haver estat referent i motor del nostre ofici. I també, i aquí s'acaba el discurs, voldria fer un agraïment molt especial al meu pare, el pintor Joan Vilagrau, a qui dedico aquest premi. Gràcies, pare, per haver estat un referent de feina feta amb dignitat, honestedat i emoció. I gràcies per haver-me fet estimar l'art. I moltes gràcies a tothom per haver vingut avui aquí. Un torn de preguntes, si algú els hi vol fer. Jo vull explicar-vos una cosa com a llibreter. Evidentment, ens passen molts de llibres per les mans, molts. I això fa difícil dir si tens un llibre favorit. Personalment, a més, m'he negat sempre a dir que tinc un plat preferit, una música preferida, o evidentment un llibre. Però pensant en la preparació d'aquest acte, vaig adonar-me que es complia una casualitat, cosa de l'atzar, i és que hi ha dos llibres que són els dos únics llibres amb els que, deixeu-me que ho digui així, sense proposar-m'ho, però he aconseguit fer plorar més d'una persona. Un és del Jordi i l'altre és de l'editorial Joventut. Segurament no el més representatiu,
no m'estranyaria que s'analitzéssiu les vendes i digueu que sóc el llibreter que més ven el Caçó del Gerard. Començo pel Caçó del Gerard, és aquest. És una història molt senzilla, amb una il·lustració senzilla, però molt efectiva. I té múltiples lectures, característica des de fa molts anys dels àlbums il·lustrats. El Caçó del Gerard ens explica la història d'un nen que arrossega sempre un caçó. Aquest caçó, no us explicaré el conte, perquè no us aturem. Però aquest caçó pot ser moltes coses. Pot ser aquella motxilla que tots com a adults carreguem plena de pedres i que de tant en tant hem de, o sols o amb l'ajut dels altres, descarregar, perquè si no, no podem seguir avançant. Aquesta motxilla té diferents àmbits i diferents situacions, des de malalties, per exemple, jo l'he recomanat i explicat a molts psicòlegs oncològics i va molt bé, problemes familiars per treballar amb els nens petits i amb els grans de la família que també en tenen. I explicant aquest llibre més d'una vegada, us asseguro que la gent a la llibreria se m'ha posat a plorar. I una vegada que vaig poder participar en un curset de cuidadors que organitzava la Creu Roja, l'últim dia havíem preparat un berenar per despedir-se i donar les gràcies a la psicòloga que portava el curset. I jo, per circumstàncies, no em vaig enterar del berenar, però vaig tenir la idea d'agafar aquest llibre, regalar-li a la psicòloga i explicar-los als companys del curset. Van plorar tots, del primer a l'últim. Però el bo del cas és que plora perquè ens toca les emocions, però acaba bé. I per tant, quan s'acaba, entre les llàgrimes apareix un somriure. I l'altre, ho sento Jordi, amb aquest només he fet plorar una persona. El poema Llibertat, de Paul Éluard, és un poema que crec que tots els ciutadans francesos se saben de memòria. Ens va venir un dia una senyora francesa que volia regalar un llibre perquè l'havien convidat a un sopar en una casa de catalans. I a mi se'm va acordar. Doncs regali la traducció catalana de Llibertat del Paul Éluard. I que a més està molt ben il·lustrat, no sé què, vaig vendre el producte abans d'anar a la fàbrica. Vaig agafar el llibre, vaig començar a obrir, a passar les pàgines, i ella se li anaven obrint els ulls, però allò esbatanats veient les il·lustracions. Estan retractilats perquè ara els posarem a la paradora, Però el maco, la cosa que va ser màgica, és que jo anava llegint el text en català i ella anava recitant en francès. I quan vam arribar a la meitat ja tenia els ulls plens. Jordi, una vegada vas dir que amb aquest llibre t'havies sentit lliure com en gairebé cap, perquè no havies construït una història lineal, que et recordat l'expressió que va fer servir. Ens ho expliques? Podria anar tota la vida, Bueno, si heu llegit el poema, és espectacular. Jo totes les coses que trobo més ben entrenades i buscar imatges per un poema tan potent, tan bonic, que a més té aquesta cadència que va repetint a cada final, saps? És molt emocionant. Jo ho vaig fer des de l'emoció absoluta, però vaig pensar que no necessitava una història. Les imatges que venien al llegir-lo eren tan obertes i lliures que vaig decidir que a cada vers hi aniria una imatge. El que sí que vaig intentar és que les imatges d'un vers ressonessin versos anteriors o posteriors, de tal manera que els dibuixos segueixen el text però també remeten a altres moments del llibre, perquè es fes com una espècie de totus revolutum i que et quedés aquesta sensació de llibertat, també. Bueno, jo és que m'ho vaig passar molt bé il·lustrant aquest llibre i és dels que més m'agrada. Sí, i sobretot perquè és fet amb molta llibertat. He d'agrair a l'editorial que no em van posar cap pega. Els hi vaig vendre la idea. No té cap seguiment lineal, no té cap discurs narratiu, és només les imatges que suggereix el text. I ho van acceptar, cosa que els agraeixo als de Símbol Editors. I no sé si la mare ara la posa en un compromís i explica, o si coneixes, perquè no ho sé, la història del Caçó del Gerard, de com us arriba, del projecte que hi ha al darrere,
part dels beneficis, tot això ho saps, Mar? De com ens arriba no ho sé molt, sí que sé que Deleuze i Bourgeois, que és la nostra editora, sempre està molt alerta amb molt de la literatura francòfona, sobretot, i l'obra d'Isabel Carrier amb el seu marit, el Jérôme Roulier, que tenen, tots els seus llibres tenen com un rerefons molt inclusiu, no només per a les persones amb discapacitat, sinó el que explicaves, persones que tots tenim una motxilla i que d'alguna manera o d'altra vegades necessitem de l'ajuda dels altres per poder-la carregar. La voluntat d'aquest llibre va ser aquesta, és un llibre que ja tenia molt bona acollida a França i si no recordo malament, aquí sí que em poses una mica així, sé que part dels beneficis anaven cap a la Fundació FDA. Jo me'n recordo mal. És Plena Inclusió, és que ara li hem canviat el nom, que és precisament per ajudar a famílies i infants que tenen com discapacitats de tipus vari, crec, no només intel·lectual. I més enllà d'això no sé dir, però sí que recomano tota l'obra d'Isabel Carrier i de Jérôme Roulier, de tots dos, perquè tots els seus llibres tenen aquest toc que et fan plorar però al final t'esbossen un somriure. Hi ha un moment molt maco, no sé si ho veieu perquè l'il·lustració és molt petitet. Aquest és el Zara Caducassó, i cau a sobre el cap un dia, no sap per què. I provoca problemes perquè, per exemple, se li queda enganxat amb els forats del carrer. Però ens explica que al món, quan pitjor estem, a vegades apareix una persona extraordinària que t'ajuda. I apareix aquesta senyora que pica el cassó, perquè ja s'havia amagat a sota el cassó, ja no es veia el Zara, no es veia el cassó, i l'ajuda a trobar les seves coses bones, els seus punts forts. I li fa un serronet perquè portar perquè ella té un cassó, ella també té un cassó, i ensenya que té un cassó i diu mira com es pot viure. Li ensenya a viure amb el cassó. I la imatge aquesta del serronet per portar el cassó que no es vagi enganxant tot arreu és molt important i molt maco. Podem dir? No, espera. Tenim una... Si ens surt bé, seria fantàstic avui que tantes coses ens surtin malament. Sortís bé, tenim una sorpresa final, però jo no sé si abans algú del jurat o del públic vol fer alguna intervenció, alguna pregunta, sentiu-vos lliures de fer-ho i de no fer-ho. Però no deixeu de fer-ho per vergonya, perquè ja veieu que... Ai, Maria, vergonyes aquí no calen. La Maria... No, la Roser. No sé. Què? La Roser. Em diu el teu cunyat que tu parlaràs. Jo em trec les puces de sobre. M'estava dient el meu cunyat que expliqués que fa uns anys que vam estar als Estats Units amb la nostra filla que estava allà treballant. Més fort, mama. Perdó, no té gaire veu. Li va sortir que en una llibreria de vell vaig trobar el David i les tulipes, que era un llibre fet amb la Conxita als anys, jo diria 69-70, i va fer molta gràcia trobar un llibre en català. Era un llibre, evidentment, de segona mà, però també hi havia llibres de la Maria actuals en la llibreria de la catedral, que és una notícia de Moneo, si no m'equivoco. Però aquell cop, i a més estava a l'aparador, signant pel que deu ser del David i les tulipes.